Vicente, ja estem així, una altra vegada. Molt bé, Maria José, així estem a les portes del campanar. 75 anys després, ara estem celebrant la reconstrucció, 75 anys de la col·locació de l'última pedra, el 10 de novembre de 1945, d'este campanar, del nostre campanar, que és una construcció civil, una construcció en aquell moment del poble, de la ciutat. Borriana en aquell moment acabava de modificar el seu urbanisme, adaptant-se a les noves tendències de ciutat, a la ciutat cristiana, i els edificis municipals seran una renovació important d'aquest moment. El campanar és un edifici municipal i ho sabem perquè conservem una marca, la marca de Bertomeu Bataller, que va ser el canter, i també conservem l'escut de la vila gravat en un dels carreus de dalt de la primera cornisa. En aquest espai on estem, en aquest espai del que ara és el jardí, estarien els edificis municipals. Una plaça xicoteta, porticada, diferent a la que veiem ara. En la part, diguem, de les dependències municipals estarien just al costat, el contrari d'on estan ara, i justament al costat de l'església. Estaria en aquest lloc la reivindicació del poder civil, en aquest cas del poder de la ciutat, en aquell moment molt important, que seria el campanar, una torre d'unes magnituds molt més grans del que habitualment s'estava veient, i l'església. L'església era una joia del gòtic, una de les construccions més importants d'aquell moment, que se construís per a reafirmar aquesta conquesta, en aquest cas de Jaume I, i reafirmar la ciutat com una novetat, com una entitat diferent a la que era anteriorment en totes les terres conquerides en aquell moment. El campanar de Borriana naix en context de guerra, naix a partir de meitat del segle XIV. En aquest cas, el construïx en temps de Pere IV el Cerimoniós en el context de les guerres de la Unió, de les guerres en Pere de Castella, com a defensa de la ciutat. Teníem muralla, teníem torres de la muralla, teníem l'església, que seria també una qüestió defensiva perquè està al costat de la muralla, i en unes altures més o menys d'uns 9 metres la muralla, d'uns 20 metres el que seria l'església, i el campanar arribarà a 46 metres, el doble de totes les construccions que hi havia en Borriana en aquell moment. Que pensem-ne també una cosa, una casa habitual tindria una planta baixa i una altura, i en aquesta plaça porticaeta, una cosa molt més menuda del que tenim actualment, alçaria una torre el doble de qualsevol edifici que n'hi havia en la ciutat en aquell moment. Tindríem una reivindicació del poder civil i del poder religiós justament en el cor de la ciutat com el tenim actualment. Ja en el segle XIV el campanar ja es converteix en el símbol de Borriana. El campanar, com el veiem ara, no sempre havia sigut de la mateixa manera. A partir del segle XVII n'hi ha una renovació del cos de campanes. Estaria en mal estat, degut a també ser blanc de molts problemes en les guerres en què havia sigut aquest símbol defensiu. Renova el cos de campanes i en el segle XVIII es fa un cos de campanes d'estil barroc.
El següent pas de la història del campanar és quan la matinada del 5 de juliol de 1938 el campanar és dinamita des de dins. L'exèrcit republicà, la brigada 203, col·loca unes càrregues de dinamita en la part interior i el campanar esclata quasi per complet, fent una destrossa pràcticament calamitosa. La part de les cases de la plaça Major desapareixen, la volta de l'església també es trenca, la cúpula de la capella de la Comunió desapareix i en aquest moment se conten moltes històries i tenim una. Maria José contarà una història que replega son pare en el llibre, que conta com la seva família estava en les alqueries de Ferrer aquesta nit i ens conta el que va passar en aquell moment i el dia següent després de la destrucció del campanar. Bueno, vaig a llegir un testimoni de mon pare que va escriure en el seu llibre y digo así: en el verano de 1938 se había instalado el frente en las inmediaciones de Burriana. Así pues, la gente del pueblo había huido a las alquerías, donde se sentían más seguras de los bombardeos de la guerra civil. Desde allí también podían contemplar el monumento que guardaba la ciudad, sus casas, sus negocios. Era como un fiel centinela al acecho de lo que allí pudiera pasar. Él era fuerte, él los defendería de cualquier ataque. Y mon pare diu: mi familia se instaló en una alquería situada en la partida denominada Alquerías dels Ferrers, de apenas unos 60 o 70 metros cuadrados de superficie. 25 personas en tan solo unos metros, entre niños y mayores que compartían la tristeza, el miedo, el hambre y sobre todo la ilusión de que aquella maldita guerra llegara a su fin. Por la noche dormíamos en el mismo habitáculo, en el suelo, sobre una especie de colchones caseros hechos con tela de saco y en su interior vainas de las mazorcas o panochas de maíz. La noche del 4 de julio de 1938, el grillo anunciaba una noche tranquila, sin sobresaltos, y el calor obligaba a tomar el fresco fuera de la alquería. Allí se encontraba la gente, hastiada, con el semblante triste, pero algo les decía que aquello estaba llegando a su fin. Se rumoreaba que las tropas republicanas se retiraban de Burriana. Recuerdo a mi padre, experto en asuntos de aviación, sentado por las noches, después de aquello que buenamente se había podido cocinar, bien en el trozo que había fuera de la alquería o debajo de la higuera, a la fresqueta, como él solía decir. Estaba pendiente de que apareciera sobre las 11 o 12 de la noche un avión nocturno de reconocimiento que le llamaban La Pava. Mi madre, con la mirada dulce, lo observaba, implorándole, callada a su arcángel San Rafael, del cual era muy devota, que su marido no le hiciera la señal. La gente mayor ya estaba expectante y solo deseaban oír el silencio, rezando para que la noche fuera tranquila y que no turbaran la paz de la maldita pava. Pero si los visitaba haciendo su aparición, merodeando por el cielo como un mosquito cojonero, mi padre presentía y sabía que al día siguiente se produciría un bombardeo en aquella zona. Miraba a mi madre y ésta preparaba todo para irnos al refugio al día siguiente. La pava no había merodeado por allí a picotearles el corazón, pero merodeaba un mexicano de la 203 Brigada del Ejército Republicano por el pueblo, ideando una artimaña que nos dejaría perplejos. Hábilmente se coló dentro del campanario. Como buen dinamitero y experto en su oficio, colocó 32 cajas de dinamita repartidas en 3 zonas. Sobre la madrugada del día 5, allá por las 4 o las 5 horas, voló la torre en 1000 pedazos. Primero hizo estallar la parte superior de la torre, luego la del medio y por último la de la base. 3 terroríficas explosiones se dejaron sentir en toda la plana. En cuanto despuntó el primer rayo de sol, me subí a la higuera, mientras mis hermanos, amigos y primos estaban abajo esperando que diera noticias. Algo faltaba en la visual, algo no encajaba, no se veía la torre, por parte alguna. Mas no conforme con ello, marché a la alquería de la familia Borillo, a la higuera de Rosita Laborillo, que estaba muy cerca y era más alta que la nuestra.
me subí hasta lo más alto y comprobé que mis ojos no me habían engañado. El campanario había desaparecido. Ens vam gitar a dormir i a la matinà del 5 de juliol del 38 vam sentir unes explosions enormes i vam buscar la gent el campanar, que era el primer que buscàvem, a veure si el front s'apropava, i el campanar no el trobava ningú. Entonces va haver gent que va anar al poble, vam veure que el campanar l'havien tirat i a la gent vam, al començar, anar cap al poble. María José, ¿y qué va a pasar el día següent a esa desaparició del campanar? Bueno, segons contava mon pare, el dia següent ells se van quedar en la cria, els xiquets, i els homes sí que van vindre així a Borriana. I bueno, quan aplegaren així es van encontrar un espectáculo brutal, no? Estava tot destrossat perquè és que el campanar se n'havien portat tot per davant. L'església, les cases, tot, la campana, crec que del Nostre Senyor va aparèixer en casa de don Juan Granell i una altra també en casa de Perfecto Romero, que era el vicari d'entonces. Entonces, bueno, pues mi abuelo, como era el fuster de la iglesia, y se portava, pues, a ver, eren com germans, no? Don Elías i d'ell. I varen, pues, varen començar a parlar de com feien això. Se van plantejar muntar un equip d'albañils, de pedrapiquers, de fusters i de tot per a reconstruir l'església. Però és que el poble estava... I el primer que n'hi havia que fer era retirar tota la runa que n'hi havia per ací. I d'això se va encarregar el sucreño, de carregar totes les pedres i portar-les allà al Calvari, que és allà on està ara la residència de Càritas. Ahí seleccionaven les pedres que valien i les pedres que no valien. I això és el que varen fer en un principi. En un primer moment varen fer això. Però estava tot, ja dic, totes les cases saquejades, era un drama el que n'hi havia així. I don Elías li va encomanar que s'encargara de tot per a reconstruir l'església. Primer l'església. Primer se va reconstruir l'església, bueno... La volta de l'església que havia quedat destruïda. Sí, això. I la capella de la comunió posteriorment. La capella de la comunió que li va donar mal de cap que a mi abuelo. En una entrevista en el Burisana que hi conta que li va més complicat construir la que és la cúpula, reconstruir la cúpula que tot el campanar. I posteriorment, quan van acabar això, no? Pues se va fer una comissió pro campanario en la que estaven don Elías Milián, Enrique Pecurt, com l'arquitecte municipal, don Juan Granell, perquè era el subsecretari del Ministeri d'Indústria en Madrid, i Vicente Piqueres, que era m'abuelo, com el fuster. I van crear la comissió pro campanar. I m'abuelo és que li pegava voltetes al cap, i ell anava pensant. I se reunien i feien reunions, i ell donava-li voltes. I la idea que portaven ells, don Enrique, don Elías i don Juan, era fer el campanar exactament igual que el que havia abans. I a Piqueres no... Però ell callava. Ell callava i no dia res. I conten que don Enrique se li va quedar mirant i li va dir tu Piqueres, tu... Perquè a ell li diuen Piqueres. Diu, tu Piqueres què penses? Diu, pues jo pense que jo ho faria d'una altra manera. Faria, tu has vist els plànols, que tu com historiador i més tècnic pots explicar-ho, lo expliques y luego yo ya te diré lo que le iba a decir don Enrique Pecurt.
pues expliquem un poquet el projecte. El planteja Pecurt en desembre de 1941. Planteja la reconstrucció estètica per fora com està en les decoracions que n'hi haven, com el tenim, en les decoracions barroques que n'hi haven i pràcticament fora igual al que tenien anteriorment, però per dins planteja una altra qüestió diferent, que és dos grans sales com sí que n'hi haurien anteriorment. El que passa és que anteriorment hi haurien dos sales, la part primer, que és la part quadrada, sí que puja una escala de caragol, i després n'hi haurien dos grans sales que pujaria una escala de caragol apegada a la paret, però per aquella part, per la part que dona a la part del pla, a la part de la plaça d'ací darrere. Ese projecte, el que hice en el plano es de esa forma, però sense l'escala de caragol, sinó que va helicoidal, pujant de forma... el que presenta m'abuelo. Li va encargar un tubo, un cilindro hueco per dins a Juan Estornell, al pare del nostre benvolgut Juanitín, que li farà un tubo hueco. I a mon tio, al seu fill, el mitjà, li va encarregar que buscara una canya de les que tenim per el clot. I bueno, pues en la comissió pro campanari estaven allí, a part d'explicar, bueno, primer va explicar lo de la canya, va sacar el tub i le va pegar en el martell y se va a desmembrar, o sea, se va a destrozar. Y después va a agarrar la caña y le va a pegar el colp en una part. Y entonces dient-los que si se feia el campanar com abans, ante una possible contienda, que Déu no volguera que passara, passaria el mateix. I que si se feia con quatre nucs, com si fos una canya, li va pegar i solament se va a trencar la part que va rebre el colp del martell. Això ho va explicar i després va explicar lo del tema de l'escalera helicoidal, que això és de lo més orgullós que està m'abuelo, d'aquesta escala, pensant els campaners que tenien que pujar, que no se cansaren, i li va costar moltes nits de cavilar i cavilar i cavilar. En tus manos dejo la dirección y la obra del campanario. Yo lo proyectaré. Pur tenia que proyectar-ho, perquè és que m'abuelo era un fuster, no podia firmar els planos. Entonces, pues bueno, els va projectar, aunque m'abuelo parlava molt en don Enrique Pecurt, perquè també tenia molt bona relació amb ell, y pues cualquier cosa li preguntava i tenien bona relació. Sí, tenien contacte. I aquesta és la història de per què m'abuelo va dirigir les obres del campanar. Ja falta poc per entrar al campanar, però abans d'entrar anem a parlar dels lleonets, de les gàrgoles, dels nostres lleonets, que a veure qui no s'ha pujat així, quan era xicotet. Aquestes dos gàrgoles, quan va rebentar el campanar, són les dos gàrgoles que millor van quedar. Entonces van decidir ficar-les així, com a guardians, segons explica mon tio Juan Piqueres en els seus manuscrits, com a guardians del campanar. Els van retocar un poc, diuen, perquè estaven més malament del que estan. I sobre aquestes gàrgoles també m'abuelo les va tomar com a referent per fer les gàrgoles de dalt, que després ja parlarem de tot això, que n'hi ha també moltes curiositats. I, bueno, així estan els lleonets. I ara anem cap a dins, que ja
ja tindreu ganes. Estem ara al primer pis del campanar, és on acaba l'escala gòtica de caragol original en la base quadrangular, que és la primera part de lo que sustenta la torre. A partir d'ací el prisma és octogonal i canviarà, en este cas, en l'interior, en el projecte en què Pécurt va projectar en 1941. En el que tenim en els planos, que conservem encara, esta escala, que ara la tenim d'esta forma, va en un mur tancat per dins, fent dos grans sales. Originalment, anteriorment, el campanar original tindria dos grans sales en una escala de caragol que pujaria cap amunt des d'aquella part contrària a la que estem ara. Esta escala tancaria aquest mur i faria unes altres dos grans sales fins a la pujada de lo que seria la sala de campanes, que també, ho veurem dalt, varia un poc en el projecte de Pécurt, finalment en el que tenim en el campanar. Bueno, ja estem així, que segons diuen és de lo que més orgullós està amb abuelo. Jo el denomino història d'una escala, perquè molts arquitectes s'han tirat les mans al cap pensant com va poder un fuster tindre la idea de fer aquesta escala. El primer escaló de l'escala està a nivell de l'últim on acaba cada piso. I si ens fixem, cada 4 escalons n'hi ha una viga de ferro que va unida a la base del campanar. Una altra curiositat d'aquesta escala és que si quan puges per així te trobes aquest sobresalient que serveix per a donar impuls, perquè, a veure, m'abuelo, a part de ser el fuster i el que va dirigir les obres, també era campanero i tenia que pujar a voltejar les campanes. És una altra de les curiositats d'aquesta escala. I ara anem cap al segon pis i seguirem explicant. Vull fer una pausa per agrair a tot el món que va contribuir en la reconstrucció d'aquest emblema. Als obrers, picapedrers, carreters, canterers, gent del poble, a tots ells un record des del carinyo que m'han inculcat en la meva família. Estem ara al rellotge. Este rellotge que tenim actualment no és el que es col·loca quan se fa la restauració. Quan se fa la reconstrucció del campanar, se col·loca el rellotge que n'hi havia en l'edifici, en la façana del Círculo Frutero, que el dona per a que el campanar tinga aquest rellotge que s'havia perdut. Així tenim, encara es conserva la data del 29 d'abril de 1967 com a moment en què se col·loca este rellotge nou dels Talleres Cronos de Roquetas.
el cos de Campanes i així és on en el moment d'arribar a aquesta part del projecte el que es vol és recréixer la torre de Campanes fins al 51 en 10 metres i fer-la més gran del que era, més estilitzada, i en això conservem l'apunt que fa Vicent Piqueres al projecte de Pecur. A partir d'ací la torre se farà un poc més gran per alcançar aquesta xifra que es deia que era per a fer-la la més gran de les que n'hi havia en les terres valencianes, més gran que el Micalet de València, un poquet més per a donar-li aquesta importància que tenia. El projecte, que també hem comentat abans, d'Enrique Pecurt, originalment l'any 41, variava en el que també es fa en aquesta part del cos de Campanes. Segons marcava així, tindria una escala de caragol en aquesta part que arribaria fins a la terrassa superior, en la que n'hi hauria una espècie de cupuleta. En aquest cas, el que es fa és conservar el projecte que n'hi havia anteriorment, el que n'hi havia en l'antic campanar, que era una pujada per un dels òculs que estaria cegat. Una d'aquestes finestrals que se cegaria per a poder ficar l'escala de caragol que arribaria fins a la part superior. El resto, els 7 finestrals que queden, actualment l'ocupen 8 campanes. La de Sant Josep, el simbolet menor, el simbolet major, el Nostre Senyor, la Blaya, la Rondana, la Tiple i la de la Mare de Déu. M'ha plegat a la cornisa on se ficarien les gàrgoles i vaig a llegir el que escriu mon pare en el seu llibre. Así se llegó a la cornisa donde se pondrían las gárgolas, que merecen un reconocimiento especial. Antes de que se llegara a esta cornisa, y en previsión del panorama que se le presentaría, mi padre sí que tuvo que agudizar su perspicacia e ingenio para resolver el problema al que se enfrentaba, las gárgolas. Pero como siempre, nos inmutó y supo resolverlo adecuadamente. En primer lugar, estudió sobre lo que quedaba de las antiguas, que, aunque deterioradas y rotas, le aportaron ideas acerca de lo que pensaba hacer. Y como era tallista nato, realizó en madera a escala 8 maquetas diferentes, unas de otras, para cada ángulo de la torre. Se las entregó a Chimo el Pedrapiquer, y este, con su equipo, Pepet, Salais, etc., ya no tuvieron problemas para su reproducción en grande. No obstante, las gárgolas se hicieron señalando y guiando él al cantero, palmo a palmo, ya fuera con una tiza o un carboncillo, lo que este último debía de realizar. Y lo explicaba con tanto detalle que el cantero lo interpretaba perfectamente. Realizaron estas obras de arte y fue capricho suyo que se hiciera una gárgola con el pico abierto, sosteniendo en el mismo una naranja como símbolo de la riqueza y esplendor que siempre tuvo Burriana. A medida que se iban tallando y terminando cada una de ellas, las iban subiendo hasta situarlas en el sitio mediante un torno. Las subirían a partir de las 5 de la tarde. El resultado de esta operación es que se subieron todas sin ningún problema ni percance. Una vez alcanzada esta altura, ya fuera por medio de medidas y fotos, nuestro padre veía que su propósito se estaba logrando, llegar a los 51 metros y pico sin que se notara nada distinto entre este campanario y el que anteriormente en su día existió. La reconstrucció s'inicia en març de 1942 i l'última pedra es col·loca el 10 de novembre de 1945. La Junta de Restauració de l'Església Parroquial, amb Elias Milian al capdavant, després de portar a terme la reconstrucció de l'església, emprendria l'obra del campanar. Segons la valoració del projecte de Pecurt, el cost arribaria a les 404.780 pessetes amb 46 cèntims. Començava en aquest moment la captació de fons i de donatius, que el mateix rector capitanejava amb el repartiment d'uns fullets en els quals s'animava els borrianencs a participar, amb el lema «¿Quiere que se acabe el campanario?». El mateix Milian és l'encarregat de demanar la subvenció per la qual se sumaran al projecte un total de 200.000 pessetes, que segons Juan Granell li recorda per carta quedaran en 190.000. Per acord del Consell de Ministres del 14 de març de 1942, arribaran per part de regions devastades un avançament
de 40.000 pessetes, que arriben al compte bancari el 30 de juny d'aquest mateix any. Juntament amb la quantia de la subvenció, encara que sent una època dolenta per als borrianencs, entre 1942 i 1945, particulars, entitats bancàries, entitats locals i inclús personalitats borrianenques que viuen fora de la ciutat aporten diners per a reconstruir la torre. Per exemple, el Círculo Frutero fa fins a 6 entregues de donacions dels seus membres que el 24 de juliol de 1945 es compten en 37.845 pessetes. Els bancs de Vizcaya, l'Espanyol de Crédito, el de València i una vegada acabada ja la torre, el de Bilbao, fan donacions entre altres entitats. Durant els inacabables anys de la reconstrucció va haver-hi diverses incidències en la campanya constructiva, a més que a l'hivern, en els moments de més fred, es paraven les obres alguns dies, com diu Piqueres. També algunes altres aturades no previstes es van deure a la falta de fons i de recursos econòmics. Inclús ja acabada la torre, els problemes econòmics continuen. En una carta del 24 de març de 1947, Granell li diu a Milian que quan disposa d'un poc temps tornarà a fer una campanya de captació de fons per a tratar de reduir el dèficit. I a principis de 1948 encara no s'ha pogut pagar el deute i Granell aconsegueix l'aportació de 5.000 pessetes del Banc de Bilbao que establirà Sucursal Borriana. El total del dèficit no consta en la documentació, però Piqueres declara que va quedar escaldado econòmicament. A col·lació del que ha dit el meu company Vicent, vull llegir també un trosset del llibre que diu així: ante esto fueron más sensibles las personas de la clase baja y media que los pudientes, ya que colaboraron y respondieron más con su donativo a la llamada que se les hacía. Por ejemplo, Dolores, la del carrer Marí, dio 2 pesetas. Paco, el del carrer Nou, 5 pesetas. Federico, el del carrer de la Trinitat, 15 pesetas. Y así sucesivamente. Una infinidad de personas humildes, pero amantes de Borriana. Y sí, va a ser una realitat, el que va dir m'abuelo, que va quedar escaldat econòmicament perquè va tindre que, per a acabar la torre, va tindre que vendre l'herència de m'abuela, Vicenta Monsonís Comes, i donar-la per acabar la torre. I don Elías Milian també va vendre un piso. I per això va ser possible que el campanar estiguera fet ja en 1945. Des d'ací, des del pati de campanes, en el simbolet menor i el simbolet major, vull fer també un reconeixement als campaneros i vaig a llegir també unes paraules que mon pare li dedica. Campaneros. El equipo de campaneros estuvo compuesto de la siguiente forma y por las personas que se relacionan a continuación. Campaneros o personas que voltearon las campanas hubieron muchos, pues don Elías dejó en manos de nuestro padre, desde un principio, la responsabilidad de contratar personal que estuviera dispuesto a colaborar en la tarea de subir a tocar el bol. La llave del campanario permanecía colgada de un clavo en la pared de la carpintería. Por aquel entonces era costumbre en Borriana celebrar la fiesta en honor del patrón de una determinada calle, que solía ser domingo, y en la víspera ya se festejaba con el tradicional porrat. Al día siguiente, por la mañana, era la procesión y la misa mayor, y como no, el volteo de campanas, el bol, por partida doble o triple. Dice que no lo recuerda. Era un acontecimiento muy típico y bastante generalizado en la población. Mientras las campanas estuvieron en la torre del Cristo Ratat, porque el campanario estaba en construcción, los campaneros que las voltearon, recuerdo que fueron Vicente Piqueres Martín, Ismael Roch Balaguer, Antonio Borja Bidoní, Juan Piqueres Monsonís, Domingo Chordá Cantos, Joaquín Broch, Alejo Ruiz Recio, Blay de Vivoc, Juan López y algunos otros más que no recuerdo. Ya en el campanario, una vez inaugurado, voltearon campanas, unas veces unos, otras veces otros. Pero los que he citado fueron con los que mayor asiduidad acudían al volteo de campanas. El tocar del nostrebol lo hacían a mano, bien acompasados y de forma que al oírlo era una verdadera gozada para todos los que lo escuchaban desde abajo.
Según manifestó el campaner Ismael Roig, el volteo eléctrico de campanas no tenía la misma calidad ni sonoridad que el hecho a mano, y no era partidario del eléctrico, porque según él, la perfección se lograba cuando se hacía a brazos. Por tanto, no es de extrañar que el bol de Burriana fuera famoso en toda la comarca. Por todos ellos también. En memoria de todos aquellos que pudieron hacer realidad la reconstrucción de este campanario: don Elías Milian Albalat, don Vicente Piqueres Martí, don Enrique Pecur Betés, don Juan Ganell Pascual. Equipo de carpinteros: Vicente Piqueres Montserrat, José Piqueres Martí, Ismael Roig Balaguer, Urbano Gómez, Cristóbal Bernia, el tío Joaquín, Vicente Piqueres Monsonís, Juan Piqueres Monsonís. Equipo de albañiles: José Lleó Ramos, Francisco Piquer Gargallo, Bautista Heredia Verdegal, Vicente Fortea, Bautista Girona, Juan López, José Palomero Sabater, Antonio Heredia, Juan Pascual Monsonís, Antonio López Platero. Equipo de Pedrapiquers: Joaquín Nebot Ros, José Ros Nebot, Vicente Salais Ortells, Enrique Gómez Usó, Vicente Benyoc Chalmeta, Joaquín Broch, Juan López. Transportistas: Melchor Eixerès, José Sanz. A tots ells, moltes gràcies. In memoriam. La torre de campanes de Borriana seria d'estil gòtic. L'art medieval que farà desenvolupar-se a les ciutats i als seus poders en contraposició a l'estil romànic. L'art medieval dels primers temps. L'art del feudalisme. Amb el gòtic, la importància de la ciutat i dels seus habitants més destacat, els burgesos recolzats pel poder reial, es plasmarà en els edificis municipals, eclesiàstics i de la noblesa. Les ciutats, per mitjà de les seues construccions, es convertiren en una espècie d'aparador, de mostra pública del poder civil. El campanar serà ara el màxim exponent d'eixa importància ciutadana i la mostra del poder de la vila. Nasqué al voltant de la primera meitat del segle XIV com a torre forta de la ciutat dins del conjunt dels edificis municipals. Per tindre una visió clara del que significaria l'alçada de la torre en aquell moment, farem una comparació de diferents construccions de la ciutat. Les mesures aproximades d'una casa musulmana per paral·lelismes en altres llocs seria d'11 metres de llarg per 5 metres d'ample i de planta baixa i una altura, és a dir, uns 6 metres d'alt. Les mesures d'una casa cristiana serien de 17 metres de llarg per 10 d'ample incloent el pati. L'alçada de la muralla, uns 9 metres. L'alçada de l'església, menys de 20 metres, i la de la torre que s'alçaria per damunt de totes, 46 metres. Aquestes comparacions volen donar un exemple de la magnitud de la torre de campanes sobre, per exemple, una casa habitual de la vila. Hem de pensar en l'impacte que provocaria la torre durant la seva construcció i una vegada acabada. Hem de recordar que pràcticament un habitant de la ciutat tindria l'opció de viatjar poques voltes en la seva vida i que els monuments que coneixerien d'altres llocs serien per mitjà de gent que ho podia contar o per representacions pictòriques a les quals no molta gent podia tindre accés. Eixa unió defensiva de muralles, església i la torre faran que la ciutat es mostri gegantina i imponent davant el ciutadà, el visitant o l'enemic. També està clar el vessant defensiu que tindria la torre i també el seu naixement amb motiu de les guerres del temps de Pere IV el Cerimoniós. Es reforçaria tot l'entramat defensiu de la ciutat que a partir d'aquest moment complementaria el campanar. Un altre aspecte important en aquell moment serà la referència per als camins. La torre de campanes marcaria la ruta a seguir per arribar a la ciutat. Seria com la guia del caminant. Per exemple, encara ara es pot veure la referència del campanar pel camí vell de València, o el traçat de l'actual carretera de Nules marca el campanar com el seu autèntic eix. Al cor de la vila, la plaça Major, més xicoteta que l'actual i porticada per facilitar els usos del comerç, lluiria esplendorosa amb l'església amb la portada als peus. Autèntica joia de la novetat de l'estil gòtic
i ferma defensora de la ciutat per la seva situació al costat de la muralla. El vessant defensiu del campanar és claríssim i serà la seva principal funció perquè des del seu cim es podia, i també ara, veure i controlar tota la plana. La Torre de Borriana és un dels campanars que es crea com a torre de la ciutat, però en el temps va assolint a més del vessant civil i religiós, i els tocs de tancar muralles i els d'alçar a Déu en la consagració serien habituals i compatibles. En el temps, com ja sabem, acabarà unint-se físicament a l'església a la qual ara pertany. Els campanars i també les torres més importants de l'època medieval tindrien un triple paper. Serien el símbol d'identitat comú d'una ciutat. Serien els eixos que marcarien les vies i els accessos a les viles. I finalment, l'aspecte estètic també seria destacable en la interrupció de l'horitzontalitat tan acusada en el paisatge en les nostres amples planures. Es compleix el campanar com a una de les torres importants d'aquell moment en terres valencianes. La nostra torre s'assolirà com la característica principal i definidora de la vila de Borriana, com a element de la mostra a coneguts i estranys de la importància de la municipalitat i de la potència tant defensiva com econòmica que tenia la ciutat. Per als habitants de la Borriana del segle XIV i endavant, parlar de la Torre de Campanes serà parlar de la imatge que caracteritza Borriana. Eixa imatge, eixe símbol, però modificat estèticament per les diverses circumstàncies històriques, és el que es crea a la memòria col·lectiva d'un poble del segle XIV y s'ha conservat durant els segles. A mi padre, Vicente Piqueres Martín. Don Elías bien supo lo que hacía, confiando tan arduas tareas, a cierto carpintero con ideas y también una sabia maestría. Con tesón y constancia en la porfía, tú formas los equipos que deseas, atiendes su labor y te recreas al ver que resucita lo que había. La torre va creciendo paso a paso, mientras tú vas logrando lo que quieres, cumplir tu misión y sin retraso. Borriana, yo te pido que ponderes si al llegar a la cumbre y sin fracaso, tal gesta fue el orgullo de Piqueres. Bueno, moltes gràcies, Vicent, per l'aportació teua, que ha sigut de molta valia. Moltes gràcies a tu per la visita, hem fet una visita molt important i que servisca com a referent d'esta celebració del 75 aniversari. I ara, un últim desig. Me dones el privilegi de poder tancar el campanar? Així tens. Tanca. Gràcies. A la puerta del campanar nos despedimos en presencia de las dos gárgolas, siempre tan tristes. Piqueres se aleja por la acera de la cooperativa, las manos en los bolsillos. Su figura menuda, vestida de negro, queda empequeñecida por la majestuosidad del decor. Pensamos que encarna a uno de los personajes más conspicuos de la historia contemporánea de Borriana. Viendo el antiguo campanar, siempre pensamos con admiración mezclada de misterio en los artesanos que lo erigieron. Este hombre, siglos más tarde, haría otro tanto sin darle importancia a la barca ni al barquero.
Ahí queda su obra, un campanario orgulloso al viento, que cuando el sol sale por el horizonte le dice «Bon día», y cuando hay luna, ésta le grita «Qué templat y qué bonito eres».